Reinard d'Esfonoll fou una figura cabdal en el desenvolupament de l'art gòtic a Catalunya. Arquitecte i escultor d'origen anglès, va intervenir en la construcció de diverses obres catalanes. La que li ha atorgat major renom és la del reeixit claustre del monestir de Santes Creus. Potser fou aquesta fama la que el 1346 dugué els montblanquins a contractar-lo com a mestre d'obres de l'església de Santa Maria, iniciades prop de 30 anys abans. La seva intervenció sembla que revitalitzà el procés constructiu i les obres avançaren a bon ritme durant prop de 20 anys, afavorides també per la contribució econòmica de les famílies més riques de la vila. Es construïren el segon tram del temple, la porta principal, així com algunes capelles interiors. Però l'arribada d'una crisi generalitzada, sumada a la necessitat de construir les muralles, frenaren aquesta empenta constructiva, i la posterior evolució de l'obra hagué de fer front a moltes i diverses vicissituds. Així doncs, l'actual fesomia de Santa Maria és, en part, hereva del mestratge de Reinard d'Esfonoll.